En el discurs que vas fer a la redacció, les paraules que vas adreçar a la redacció el dia que va ser presentada, vas parlar com de recuperar o de recordar que al costat de tantes innovacions, sobretot tecnològiques, que estan afectant la manera en què treballem els periodistes i es transmet la informació, tu volies reivindicar el vell periodisme, vas dir, no? Sí, vell periodisme em sembla que vaig dir amb nous mitjans o amb nous mètodes, perquè crec que l'única cosa que estem canviant és la manera de transmetre, però davant de l'allau d'informació que tenim, el que tenim és un gran soroll. I crec que la gent continua necessitant informació ben crivellada i ben jerarquitzada. I aleshores això només ho poden fer els periodistes. En aquest moment tenim robots que fan informacions. Per tant, són informacions sense ànima, però probablement amb uns paràmetres suficients com perquè siguin informacions que la gent pot llegir. Però hi ha coses que no les podrà fer mai un robot. Tu saps quan tens davant algú que t'està prenent el pèl o que t'està mentint. I ho saps d'una manera molt intuïtiva. I ho saps probablement perquè fa molts anys que et dediques al tema. O saps molt bé quan algú et deixa anar una pista, que allò és una pista. Doncs això és el que hem de fer. I davant del dubte, no? Com diu el meu amic Enric González, doncs davant del dubte, quan es deia a París, a vegades ens deia davant del dubte, periodisme. Doncs davant del dubte, periodisme. El que hem de fer són bones històries, explicar-les bé i tenim múltiples canals per fer-les arribar.